Esteu celebrant avui el taller de lactància, que complís 5 anys, i a més ho esteu fent en la setmana de lactància materna, i per a visibilitzar un poquet més aquesta situació, heu vingut a la plaça del País Valencià per tal de fer el vostre taller, no? Sí, se reunim des de fa 5 anys dilluns, de 11 i mitja a 1 i mitja, en el centre sociocultural, en una sala cedida per l'Ajuntament, però avui hem decidit ir al carrer a visibilitzar perquè en Espanya se celebra la Setmana Mundial de la Lactància Materna. Internacionalment es celebra en agost, però és un mes que en Espanya no funcionava i se va decidir canviar a l'octubre, la primera setmana d'octubre. Una mica, en què van a consistir les accions que se van a fer per aquesta Setmana Mundial? A Sint Liliana vosaltres aneu a eixir al carrer reivindicant-ho avui, però aneu a fer alguna cosa més? Des de l'associació de Amamanta, també el dia 7, diumenge pròxim, en Vivers, se fa un dia de la lactància on se fiquen estants d'associacions relacionades amb la lactància i també la criança, i la Ian també ficarà estant. Després els diversos tallers d'Amamanta, que n'hi ha en diferents pobles, fan exposicions i també tallers al carrer, que sobretot és la tasca, visibilitzar la lactància i la imatge de la mare donant pit. Vosaltres porteu ja 5 anys fent aquests tallers, han sigut moltes les dones que han passat per els vostres tallers, i per què la gent que, o les dones que ara han tingut un bebè i que vulguin aprendre més de la lactància han de visitar-vos? A veure, la lactància és una de les coses més naturals de l'ésser humà, però s'ha quedat un poquet desnaturalitzada durant el segle XX, i moltes dones després de parir se troben en una situació de desempar perquè a voltes l'àmbit sanitari no sap respondre a les seues preguntes. Nosaltres som un grup de mares que recolzem sobretot emocionalment. És com compartir la maternitat. És un segle d'empatia i recolzament. Si n'hi ha problemes de salut, s'ha d'anar al metge, evidentment, però normalment són generacions de mares que quan una té un nadó de 4 mesos i ve una amb un nadó de 5 dies, acaba de passar per això, i l'empatia és total i és molt important acudir, perquè jo crec que no se viu en soledat la maternitat, i si se ve embarassada millor que millor.